ara mateix a la Casa Taller de Marionetes de Pepe Otal. És un espai que és la seu d'una associació que té el mateix nom. La voluntat d'aquest espai cultural, per una banda, és la preservació del llegat i de la feina de Pepe Otal, un gran titellaire que durant molts anys va estar vivint aquí a Barcelona, que va tenir aquest espai obert a tota la gent de Barcelona i d'arreu que es van voler interessar sobre el món dels titelles, i a morir ell el 2007, un any després, es va crear una associació per promoure preservar aquest llegat i a la vegada mantenir aquest espai obert amb la mateixa filosofia o el mateix esperit que quan el Pepe estava viu. És a dir, tenir les portes obertes perquè qualsevol persona interessada en el món dels titelles pugui venir a introduir-s'hi, a aprendre'n i a construir. El taller de marionetes és una mena de port. Algú va fer servir aquesta metàfora i m'agrada molt. És un port on arriben els artistes, arriben els titellaires, aprenen noves tècniques, proven noves criatures, creixen com a artistes i moltes vegades, quan creuen que la nau la tenen prou plena de sabers i experiències, marxen, desapareixen, porten el seu art arreu del món, de vegades tornen i aquest espai sempre té les portes obertes perquè tothom vingui a aprendre i a compartir amb tota la gent que som aquí. I des d'aquí al taller seguim reivindicant aquesta manera d'encarar la cultura d'una forma popular i, sens dubte, l'estar enclavats en un barri com el Raval popular on els hi hagi, doncs casa bastant amb la nostra filosofia, manera d'entendre l'art. A part de tenir les portes obertes per tot tipus de titellaires, de promoure aquest llegat del Pepe Otal, també s'intenta contribuir a nivell social a que aquesta societat sigui una mica millor.